estem a l'Ametlla de Mar disposats a oferir-vos la programació de la Festa Major de la Candelera. Estem en els actes del preludi, els dies inicials a l'inici d'aquesta Festa Major a la Cala, a l'Ametlla de Mar, i a l'acte amb el que s'inicien les festes aquest any és la trobada gegantera, segona edició d'aquesta trobada des de que es va recuperar, i estem ja preparats per iniciar aquest primer acte amb la plantada de les colles geganteres que hi són presents i posteriorment la cercavila. Tenim amb nosaltres a Rubén Vila, que és secretari de la colla gegantera de l'Ametlla de Mar. Rubén, suposo que ja preparats en un dia i en una època en què heu tingut baixes precisament per la situació pandèmica, no? Sí, bon dia. En principi, inicialment havien de ser entre 10 i 15 colles i fins a l'últim moment, esta setmana han anat fallant tres colles esta setmana i al final som 6 comptant nosaltres 7. La qüestió és poder-ho celebrar i poder fer alguna cosa, que és l'important. També tenim el vent com a protagonista avui, tot i que pareix que no ens acompanyarà durant tota la trobada, en la qual cosa també hi ha gegants que potser igual no es poden acabar de plantar i que acabien participant a la cercavila, no? Sí, aquí al poble normalment de vent ja en solem tindre i quan se tracta de trobades geganteres i això és un enemic que hem de saber afrontar-nos. Nosaltres, els nostres gegants, Sant Jordi, el Drac, el vent, pots tolerar-ho, però Sant Pere i la Candelera, al ser més amples i això, patixes més. També tenim un parell de colles que ens han dit que només podran muntar un gegant perquè fa vent i el gegant és unes condicions més amples que no toleraran bé el vent. D'on han vingut les colles participants? Tenim els de Bisbalet d'Igualada, tenim la colla de Vinaròs, tenim Sant Carles de la Ràpita, tenim Ascó, tenim la Fènix de Reus i Ulldecona. Per altra banda, aquest és l'acte que aquest any enceta les festes, no? És a dir, és un acte que normalment es fa sempre al cap de setmana abans. Suposo que ja comenceu a estar acostumbrats, no?, a encetar les festes? Sí, ja t'ho vas preparant setmanes abans, nosaltres comencem a manejar la trobada nostra, passat festes de Nadal, ja comencem a manejar, ens fiquem en contactes amb altres colles, comencem a manejar fils amb l'Ajuntament i amb l'entitat, entre nosaltres mateixos, i és anar preparant, a veure com ho anem fent i anar preparant. Clar, també a l'iniciar les festes nosaltres ho hem de fer bé, l'inici ha de ser bo. A més, aquest any estreneu vestuari, no? Sí, podem donar les gràcies a l'Ajuntament i a l'Associació de Dones Endavant de l'Ametlla, que han tingut unes cosidores fabuloses, que ens han arreglat els vestits de la Candelera i Sant Pere, i com veieu, estan guapíssims, estan de festa major. En tot cas, aquesta és una trobada que aquest any se dedica a la memòria de Cirildo Vila, no? Una persona molt lligada a la colla gegantera que fa uns dies ens va deixar. Sí, mon pare fa 8 anys més o menys vam començar a treure els gegants per Candelera el dia 2, el dia de l'ofrena, i farà 3-4 anys vam començar a parlar amb antics membres de la colla, membres d'altres colles, de per què no tornàvem a fer una colla aquí a la Cala, perquè els gegants vulguis o no donar molta festa. I mon pare, juntament amb Ramon, ma mare, Salvador, a mi em va involucrar, em va ficar dins. Jo des de petit que també estava mig amb els gegants de Mora i així quan anaven ells. I gràcies a ell pràcticament podem dir que estem aquí i que hem arribat a estar on estem. I a poc anirem avançant. Doncs Rubén, escolta, gràcies i que vagi tot molt bé. Moltes gràcies i bones festes. La trobada gegantera, la primera de les activitats, el primer dels actes de la Festa Major de la Candelera 2022 a l'Ametlla de Mar. I ja sabem que des d'allà en Tastilla segur que ens està fent companyia i mirant i disfrutant-la igual que nosaltres. Ara farem un minut de silenci al seu honor i després han preparat una petita cançó per a ell. Volem fer-li este gran homenatge a Cirildo Vila. Demanem la presència de la seva dona i del seu fill, per favor, Rubén, Rosa. Tots sabem que aquesta trobada és gràcies a ell.